La pandèmia triplica els intents de suïcidi a l'estat espanyol, especialment entre la població més jove. Avui, Dia Mundial contra la Depressió, explicarem per què parlar sobre salut mental pot prevenir desenllaços fatídics. La família i amics són indispensables, tot i que cal adoptar una actitud determinada que no sempre es compleix. No culpabilitzar i fer una escolta activa. Què vol dir una escolta activa? Doncs vol dir justament acompanyar-lo en què sent, què nota, quines coses li agradarien fer. Poblacions de les Terres de l'Ebre com Ascou o el Perelló haurien d'encarar aquests dies la seva festa major d'hivern. Tot i així, les dades epidemiològiques els han fet prendre mesures que en alguns casos han suposat fins i tot l'ajornament d'aquesta tradicional festivitat. La Generalitat intenta frenar l'expansió d'un brot de grip aviària a Catalunya. Territoris com l'Ebre són especialment susceptibles als contagis, donat que hi viuen espècies migratòries com l'ànec o la cigonya. Important esforç econòmic a Deltebre del consistori a les persones en matèria d'ajuts socials al llarg del 2021. L'Ajuntament les ha doblat per la gran quantia de sol·licituds ateses. I als esports, la prèvia d'aquest cap de setmana per a les noies de Mateu Castellà, qui diumenge poden deixar de ser cueres a la Divisió d'Honor Plata. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Parlar de salut mental o demanar ajuda ha de deixar de ser tabú perquè pot salvar vides. Les autoritats sanitàries ja fa temps que ho advertien i ara les dades ho corroboren. La pandèmia ha quasi triplicat els intents de suïcidi, com podem veure en aquest gràfic, especialment entre la població jove. Fins i tot les morts per aquesta causa van superar les de Covid l'any 2020. Avui, Dia Mundial contra la Depressió, els volem parlar sobre una malaltia que, en casos greus, pot dur a qui la pateix a llevar-se la vida. I això no només afecta les víctimes, sinó també al seu entorn. Però podem fer alguna cosa per a prevenir-ho? La resposta és sí. La depressió és un trastorn mental que es pot curar i és més. Els familiars i amics dels qui la pateixen són claus. Expliquem què es pot fer per ajudar-los i, sobretot, què no s'ha de fer. Hola, fa dies que no sé res de tu. Vols que anem a fer un cafè? Hola, sí. Estic una mica desconnectada. Em sap greu, però no tinc ganes de sortir de casa. Però si l'altre dia vaig veure a l'Instagram que vas anar a la platja. Aquesta és una de les situacions que a vegades la persona que té una depressió es troba. Sovint el seu entorn més proper no entén la malaltia i pot fer comentaris molt feridors. Això és un problema perquè l'acompanyament és una de les peces essencials en la recuperació d'aquest trastorn mental. El director mèdic de la Fundació Pere Mata a les Terres de l'Ebre, Toni Coello, ens ha ofert les claus de com s'han de comportar els familiars i amics amb la persona malalta. No jutjar, no culpabilitzar i fer una escolta activa. Què vol dir una escolta activa? Doncs vol dir justament acompanyar-lo en què sent, què nota, quines coses li agradarien fer. Hi ha una paraula que és molt important i és la diferència entre voler i poder. La persona amb una depressió, repeteixo, com malaltia mental que és, són persones que no és que no vulguin, sinó que no poden. Llavors és molt important que els acompanyants tinguin present contínuament aquest tema de que no és un tema de no voler, sinó de no poder, de no tenir eines, de no tenir capacitat, de no tenir aquesta energia per continuar fent la seva vida. El doctor Coello també ha destacat que el més difícil és entendre els símptomes i que el més important és que les persones que fan l'acompanyament estiguin ben informades. Parlar de malaltia mental, parlar de depressió, és parlar de sentiments, parlar d'emocions, parlar de pensaments, i això costa molt entendre-ho, que ho entengui l'altra persona. Per això sempre és una miqueta el més difícil, no? Sempre apareixen frases i paraules de el que dèiem. El que has de fer és treballar, o el que has de fer, o això són tonteries, o si t'esforces. És a dir, no és un tema d'esforç, sinó és un tema d'una malaltia mental.
Coelho també ha fet incís en que aquesta malaltia es pot curar i que quan algú té pensaments suïcides hauria de buscar ràpidament ajuda professional. Els municipis han de tenir un paper clau en el procés de transició energètica català. De fet, aquesta mateixa setmana la Generalitat ha tornat a habilitar un nou servidor per a que particulars i empreses puguin començar a tramitar les sol·licituds d'ajut per assolir l'autoconsum. Per a transformar el model energètic del país, un primer pas ha estat la modificació del Decret d'Energies Renovables. El nou document és considerat com la mesura inaugural del full de ruta d'Esquerra Republicana per a descarbonitzar Catalunya l'any 2030. I així, l'Associació Catalana de Municipis ha organitzat aquest dijous una jornada informativa per a presentar-lo i analitzar-lo amb una taula rodona i una ponència amb diversos experts. L'ha detallat públicament la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, que ha volgut destacar que és responsabilitat de tots fer possible el canvi. Aquest departament, ni el conjunt també del govern, no entén de cap manera la transició energètica com un simple canvi, deixeu-m'ho dir així, de recursos energètics fòssils i radioactius per recursos renovables. No es tracta d'això, que també, evidentment, aquest canvi hi existirà. Sinó l'entenem, i torno a fer servir el mot oportunitat, com una oportunitat per fer un model energètic propi de país, en el qual totes i tots ens hi sentim còmodes i ens el fem, evidentment, nostre. De fet, l'Associació Catalana de Municipis, juntament amb Unió de Pagesos i altres entitats municipalistes i associacions d'empreses del sector eòlic i fotovoltaic, van redactar un document amb alguns ítems per a modificar el decret. Segons el president de l'ACM, Lluís Soler, li faltava aquest accent municipalista que ja s'ha aconseguit. Vam començar a treballar aquestes bases conjuntes per una actualització del decret, un treball d'actualització del decret llei que havia de satisfer també aquestes inquietuds que teníem al nostre territori de preservació del sòl agrari de qualitat, de concertació a través de les taules de diàleg de lo que seria i el que ha d'acabar derivant sent també el pla sectorial territorial d'implantació de les energies renovables o també el que fa referència a l'impuls a les comunitats energètiques locals, entre altres moltes qüestions que treballarem avui amb el desplegament d'aquest nou decret llei. Sant Antoni sí o Sant Antoni no? Aquesta és la pregunta que en plena sisena onada i amb el nombre de contagis disparats s'han hagut de fer molts municipis ebrencs, sobretot els que celebren la seva festa major d'hivern. Mentre que mantindrà la totalitat dels actes, però complint amb les mesures sanitàries, el Perelló haurà d'esperar fins l'estiu per a poder encendre la foguera. Arriba Sant Antoni i, per tant, les primeres festes majors del calendari a les Terres de l'Ebre. No obstant això, i davant de l'actual situació sanitària, hi ha hagut municipis, com ara el Perelló, que han decidit ajornar la majoria dels actes previstos. D'altres, com ara Ascó, han decidit, en canvi, tirar-los endavant igualment. Així, a la població de la Ribera d'Ebre, avui mateix ja s'han celebrat els primers actes, com ara la recollida de la nyenya, l'inici de la plega o fins i tot espectacles musicals com l'homenatge a Mecano. Els tres tombs, les tradicionals curses de rucs, el pregó o els jocs tradicionals tornaran un any més a centrar l'activitat als carrers del poble. Al Perelló han decidit, en canvi, ajornar la festivitat de Sant Antoni al mes de juny, però no per això volen deixar de celebrar el dia del seu patró i es mantindran activitats infantils, el sorteig de quintos, els tres tombs o la missa patronal. Per altra banda, poblacions on també se celebren activitats com ara Roquetes, Jesús o Alcanar, igualment han decidit suspendre per segon any consecutiu els actes previstos, una decisió no gens fàcil i que els responsables municipals i els organitzadors han pres valorant la naturalesa d'aquest tipus d'esdeveniments i les mesures que cal seguir en plena sisena onada de la Covid-19. I si parlem d'animals, val a destacar que des del passat 10 de gener fins al 22 d'abril, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha establert una sèrie de mesures per a frenar els contagis de grip aviària a Catalunya.
En primer lloc, això afecta als caçadors, qui no poden utilitzar ocells com a reclam de caça. Espècies com ànecs o oques tampoc es poden criar juntament amb altres aus de corral i aquestes no poden sortir a l'aire lliure sense prèvia autorització. Per últim, no es pot agafar aigua de subministraments on hi tinguin accés aus silvestres. De moment, a Catalunya només s'ha detectat un brot de grip aviària al Segrià, més concretament a Soses, on ja han mort 4 cignes i una cigonya al riu Segre. Des de l'1 de setembre fins al 24 de desembre del 2021 s'han notificat més de 1.000 focus d'influència aviària a Europa, que han afectat un total de 27 països. A Catalunya, el passat 4 de gener d'este 2022, es van trobar 4 aus mortes al riu Segre, al municipi de Soses, a Lleida. A les Terres de l'Ebre, de moment, no es coneix cap cas, però el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ja ha establert mesures sanitàries per prevenir la difusió de la influència aviària a Catalunya. Bueno, tindre en compte que afecta només a les aus, en aquest cas, aus migratòries, primer punt. Segon punt, que tot el que estem fent des del departament està lligat exclusivament a evitar que aquest ús passi de les aus migratòries a les aus de corral. Això voldria dir que les han de separar, per tant, les han d'aïllar. Queda prohibida la utilització d'ocells com l'ànec com a reclam de caça. També està prohibit la cria d'ànecs i oques amb altres espècies d'aus de corral. Tampoc es poden criar aus de corral a l'aire lliure sense autorització. I queda prohibit el subministrament d'aigua a les aus de corral procedent de dipòsit on puguin accedir diverses aus silvestres. I per últim terme és molt important dir que és un virus que no afecta per a res a la salut humana. Per tant, que no és transmissible a les persones en este tema també és important saber que no afectaria, per exemple, el consum de les aus de caça. Aquestes mesures s'apliquen a tot Catalunya i estan vigents des del 10 de gener i fins al 22 d'abril. L'Ajuntament de Deltebre ha atorgat gairebé 80.000 euros en ajuts socials durant l'any 2021. Aquest fet ha permès recolzar famílies en el pagament dels tributs municipals i la inscripció dels seus fills a activitats extraescolars o a l'escola Bressol, entre d'altres. Aquest passat 2021, l'Ajuntament de Deltebre ha adjudicat fins a 389 ajuts per un import econòmic que s'eleva a gairebé als 80.000 euros. S'atorguen per fer front al pagament dels tributs municipals per activitats extraescolars, per a l'accés a l'escola Bressol, per a l'urgència social, per a la tarifa social de l'aigua i, finalment, Delta, la moneda de Deltebre, impulsada també per dinamitzar el comerç local. En comparació a l'any 2020, s'han atorgat 158 ajudes més, 389 al 2021 i 231 al 2020. Estem contents de poder estar al costat de la ciutadania, continuant en la premissa de que menys pugui, menys pagui, i també als ciutadans i ciutadanes del nostre municipi que per motius excepcionals o per motius casístiques diferents estan passant per un moment complicat i l'Ajuntament està al costat d'ells per acompanyar-los i ajudar-los en els moments més complicats. A banda dels ajuts destinats a les famílies, també es posen a disposició incentius econòmics per a empreses, comerços i autònoms. I des d'aquesta mateixa setmana ja es poden sol·licitar els ajuts per aquest any 2022 a través de la web del Consistori. A Amposta, l'empresa Agrodelta ha comprat l'antiga nau de Medesa, ubicada a l'avinguda de Santa Bàrbara. La infraestructura estava en mans de Servi Habitat després que la fàbrica de cartró entrés en concurs de creditors l'any 2011. Un moviment que ajuda al creixement d'Agrodelta, a més de consolidar també el teixit empresarial d'Amposta. L'empresa Agrodelta ha comprat les naus que ocupava la fàbrica de maquinària de cartró Medesa. La nau està situada a l'avinguda Santa Bàrbara de la capital del Montsià i s'anunciava a un preu d'1.699.000 euros. Agrodelta l'ha adquirit a Servi Habitat, que el tenia en propietat des del concurs de creditors de 2012. Són unes naus de 7.500 metres quadrats, 15.000 metres de parcel·la, i que al final s'ha acabat quedant. Hi havia un parell d'empreses interessades. S'ha acabat quedant l'empresa Agrodelta.
Delta és una mar que ja estem plantada a la nostra ciutat, en sol rústic, en una petita nau, que ara el que vol és ampliar la seva activitat. L'alcalde Adam Tomàs també ha volgut destacar i ficar per a la capital del Montsià una operació d'aquest tipus i els beneficis que podria comportar el municipi. Per Amposta, pues, evidentment que hi ha una empresa que creix, que d'alguna manera multiplica la seva activitat, que multiplica el número de treballadors que té i que al final constata la voluntat de quedar-se, no?, i generar riquesa i activitat a Amposta. Medesa, que es va dissoldre el 2011, va ser una de les empreses pioneres del territori en l'exportació a tot el món, especialment a Sud-amèrica. Aquesta operació permetrà més ampliar les naus d'Agrodelta a la vegada que es consolida el teixit empresarial ampostí. L'empresa del Perelló, Mel Múria, ha presentat un nou producte. Mel Solidària s'ha creat amb nèctar del país de Ghana, el que permet generar oportunitats laborals entre els seus habitants. La iniciativa neix amb la col·laboració de l'ONG Nasco Feeding Minds i cada lot té un preu de 10 euros. Mel Solidària és el nou producte de Múria, un nèctar nascut a Ghana gràcies a la col·laboració entre l'empresa del Perelló i l'ONG Nasco Feeding Minds, que treballa per l'educació i desenvolupament econòmic de les comunitats rurals de Ghana, evitant que milers d'immigrants arrisquen la seva vida en el desert i en el mar cercant oportunitats. Ens va omplir molt de satisfacció quan fa ara uns 6 mesos ens va arribar dos bombones de 7 o 8 quilos, la primera mel que es va fer, que s'ha fet a Ghana, amb la cooperativa d'apicultores del país. No? Pues en aquest moment el que hem de fer és, amb tot l'equip que té Múria, que el té ja per al seu producte, que és la mel, pues crear un disseny, un treball per a que pugui això amb el que és la mel solidària. No? L'any 2016, el que presideix Usman Umar va crear una cooperativa de mel a Ghana amb l'objectiu d'empoderar a les dones de les aldees i aprofitar els recursos naturals per incrementar els ingressos econòmics de les famílies i d'aquesta manera facilitar l'educació dels seus nens. L'empresa del Perelló ha col·laborat en el projecte donant material apícola, vestits d'apicultor, productes finals i ara comercialitzant el PAC, del qual Mel Múria destinarà 5 euros de cada compra del lot a aquesta organització per continuar el projecte i augmentar la producció l'any vinent. Gràcies a això, avui podem dir amb molt orgull que hi ha més de 131 colmenes a Saula, distribuït en 8 poblacions diferents i 127 dones que col·laboren, treballen en diferents parts del projecte perquè realment això compleixi el seu objectiu principal. Aquest nou producte és un pack de mel que conté un pot de 28 grams de mel de flors de la cooperativa que gestiona a Ghana i un pot de 100 grams de mel de flors dels ruscos de Múria. És una edició limitada a 500 unitats i ja es pot comprar a través de la web de Mel Múria i a la tenda física del Perelló. Anem ara cap a Flix, on l'escola Enric Grau Fontseré compta amb la primera aula multisensorial dins d'un col·legi públic de Catalunya. La classe busca generar benestar entre els nens i nenes a partir d'estímuls basats en els 5 sentits. L'escola va decidir engegar el projecte arran de l'increment de casos d'alumnes amb necessitats específiques. Esbrinem què hi ha dins. L'escola Enric Grau Fontseré de Flix ha creat la primera aula multisensorial, un projecte que busca generar benestar a les persones a partir de les sensacions. Aquests freqüents a diferents països del nord d'Europa encara no es troben als centres educatius del nostre país i per aquest motiu l'escola va engegar la iniciativa gràcies a l'ajuda d'empreses i comerços locals que han col·laborat amb donacions econòmiques i de materials diversos. Pues bé, a partir d'una necessitat, no?, de voler personalitzar encara més els aprenentatges que estem fent de fa uns anys aquí a l'escola, trobem la necessitat de crear aquesta aula. I això és el que hi donem més valor, una aula que s'ha generat a partir de la comunitat. Llavors, aquesta aula que s'obri a la comunitat, quan marxi la pandèmia, ve a les altres escoles de la comarca, ve a les residències d'avis,
i en la intenció esta, no?, de donar este servei públic, no?, des d'aquí l'escola. Aquest projecte pretén oferir a la persona inputs sensorials variats i agradables amb la finalitat de proporcionar una estimulació adequada a cada perfil i alhora un benestar emocional. I per al centre, l'aula suposa un recurs educatiu molt ric que serveix per potenciar l'autoestima de l'alumnat i l'esperit crític. A veure, aquesta aula per al centre el que suposa és un recurs educatiu molt ric en el que són treballar els diferents sentits. Potenciem molt el que és l'autoestima de l'alumnat, l'esperit crític. Es tracta, doncs, d'una aula amb materials específics per treballar l'olfacte, el gust, la vista, l'oïda i el tacte. A més, aquesta aula es complementa amb un jardí sensorial habilitat en un pati interior del centre on hi podem trobar un camí de textures per anar descalç i un hort de plantes aromàtiques per treballar el sentit de l'olfacte a l'aula. El sènior femení de l'handbol Amposta afronta aquest cap de setmana un partit que pot marcar el seu futur a la competició. Viatjaran fins a València per a jugar a la pista del Levante, penúltim classificat en un punt més. Una oportunitat d'or per a fugir definitivament de la cua de la divisió d'Honor Plata. L'inici d'any marcarà les possibilitats reals del club handbol Amposta d'aconseguir la permanència a la divisió d'Honor Plata. De moment, després de 12 jornades, les Postines encara no han guanyat cap partit i són últimes. La primera final del 2002, diumenge, a la pista del Levante, que és penúltim classificat en un punt més que les del Montsià. A partir d'ara tots són finals, no? Començant este diumenge a casa d'ells contra el Levante, serà un partit molt complicat, però sí, tenim finals cada setmana. Cada setmana no. Tenim finals diumenge, dimecres aquí contra el Mataró, després arribem al Castelló, aquí a casa. La situació del conjunt de Mateu Castellà no és fàcil. A l'equip, en moltes novetats i una plantilla molt jove, li ha costat arrencar. A més, les últimes setmanes també s'ha vist afectat per la Covid. Dimecres, el tècnic Rabitenc només tenia a disposició a 8 jugadores. Hi ha positius alguna encara dins de l'equip, està a casa, algunes estan estudiant fora a veure si són les joves, a veure si... Sí, per fi aporten algun granet més d'arena. Malgrat tots els problemes, els ànims de la plantilla són bons. I diu Mateu que l'equip està preparat per aconseguir una primera victòria que seria més necessària que mai. Més que res ja a nivell mental, a nivell anímic i a nivell psicològic. No, no és a nivell de joc, perquè l'equip té moments de joc molt bons. El partit entre el Levante i l'Amposta arrencarà diumenge a les 12:30 del migdia i es podrà seguir en directe pel YouTube del conjunt valencià. I avui volem acabar l'informatiu amb una recomanació. Vagin a donar sang, que és més necessària que mai. Aquest dijous ho poden fer la marató extraordinària que s'està duent a terme a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Tenen temps, fins a les 7 de la tarda. I amb això ens acomiadem fins demà, a la mateixa hora. No es perdin ara l'entrevista, conduïda per Josep Pitarch. Que acabin de passar una molt bona tarda.